A veure si ho entens, tu, això. A veure si ho entens. És que a on Déu encara n'hi ha algun que va buscar bolets. Que ja n'estic fins als collons d'aguantar tota aquesta colla, eh? Baixant del Pont del Gat, una noia, baixant del Pont del Gat, una noia i un... Que a on Déu encara n'hi ha algun que va buscar bolets. Bé que n'arriben a ser de rocs la gent també, eh? Escolta, però què no veus? Que no plou, ja ha fotut aire. Que no n'hi ha de bolets, no n'hi ha! No n'hi ha cap, s'han acabat, no n'hi ha, prou! No cal que hi aneu a buscar bolets, que s'han acabat! Hòsties, que sempre... Que us penseu que hi haurà bolets tot l'any? Me cago en ta puta mare, cabró! Si no plou i fot aire, eh? No, els bolets marxen, desapareixen! Ah, però què fas? Cago en teu roc!